Tivissa s'ha vestit de gala per rebre el tivissat Josep Lluís Serrano, el nou bisbe coadjuntor d'Urgell. Per tal de celebrar el seu nomenament, Serrano ha oficiat una missa especial en què s'han recordat els seus orígens. L'alcalde de Tivissa, Joan Cedó, s'ha mostrat emocionat per haver rebut el nou bisbe a la seva població natal. Que va ser una cerimònia molt emotiva, no? A més, crec que a part de la part institucional, no? Doncs també la part social de Tivissa va acompanyar Josep Lluís amb aquest acte que crec que costarà tornar a viure a nivell de poble, no? I la veritat que molt, molt contents, no? Va ser un acte molt bonic, amb molt sentiment, no? Anteriorment, Serrano ha estat rector a Amposta i a la Palma d'Ebre i ha oficiat desenes de cerimònies i misses a Tivissa. Cedó recorda amb afecte el caràcter que tenia Serrano des de petit. No, sí, ja de ben jove doncs, ja se li veia, no? Doncs, aquesta part més espiritual, no? Sí que, bueno, jo sempre he dit, no, que mentre nosaltres doncs, jugàvem a pilota, no? O jugàvem a futbol, doncs ell enfocava més a la lectura, a aquesta vida contemplativa, a aquesta vida més espiritual, no? I llavors, bueno, potser no pensàvem que arribés a bisbe tan jove, no? Són 47 anys, tota la premsa us n'heu fet ressò que és el bisbe més jove d'Espanya, no? I, bueno, clar, sabíem que faria carrera, perquè a més és una persona molt formada, parla 6 idiomes, està llicenciat en 2 o 3... I, bueno, clar, una persona tan formada i, a més, tan a prop de la part diplomàtica del Vaticà, doncs era fàcil doncs, que fes carrera professional, no? La missa ha comptat amb desenes de feligresos, així com de veïns que recorden amb molta estima la figura de Serrano.